35 municipis on no es va presentar cap candidat en els comicis del passat 26 de maig celebren avui eleccions per triar els seus regidors. I 3 municipis més hauran de repetir les votacions perquè es trobaren irregularitats durant l'escrutini. En total són 31 municipis de Navarra, 3 de Burgos i un de Guipúscoa, on no es presentaren candidats. I els 3 municipis on s'han de repetir les eleccions per escrutini irregular són la Granja de la Costera, a València, la Cordovilla de l'Àcara, a Badajoz, i en una de les taules electorals de Burela, a Lugo.